especial. És la llum d'un fanalet que em saluda des de les veus dels nens i nenes de P4. Amb vosaltres, amb la llum del fanalet. I ara els nens i nenes de P4 es transformen en ninots de neu. Petits com són ells, però plens de màgia. Sentiu, I'm a little snowman. Molt bé, felicitats. Ja per acabar l'actuació de P4, els ulls, ells us volen donar una notícia. És una notícia que ja coneixeu, però amb el seu poema ells ho volen anunciar. Nadal arriba. Prepareu-vos per rebre'l. Enhorabona, P4, ho heu fet molt bé. Gràcies. Un fort aplaudiment.